política fiscal de l'Ajuntament de Barcelona i pel coneixement que jo tinc d'ell, una de les persones amb més coneixement de política fiscal, de gran política fiscal a nivell macroeconòmic. El tema que tractarem ara com a taxa d'ocupació del domini públic amb totes les seves d'ocupació, no les avanço i passarem d'ell perquè crec que és... Jo he parlat molt avui, amb el qual li passo la paraula al Manel i espero que us encantarà i espero un debat interessant també. Política fiscal de l'Ajuntament de Barcelona i pel coneixement que jo tinc d'ell, una de les persones amb més coneixement de política fiscal, de gran política fiscal a nivell macroeconòmic. El tema que tractarem ara com a taxa d'ocupació del domini públic amb totes les seves d'ocupació, no les avanço i passarem d'ell perquè crec que és... Jo he parlat molt avui, amb el qual li passo la paraula al Manel i espero que us encantarà i espero un debat interessant també. Gràcies, Toni. De les teves paraules a través de la confiança i l'amistat i bueno, esperem que en aguantar l'auditori, que aquesta obra ja és bastant fotuda, no? Esperem que podeu portar a casa algun aprenentatge, alguna qüestió que us pugui servir de... Nosaltres tenim la visió de gran ciutat, però com a gran ciutat tenim també moltes vegades la problemàtica dels ajuntaments xicotets. Nosaltres hem tingut una bona batalla amb el tema de la plusvàlua, estem molt perjudicats en els ingressos, també el nostre pressupost i moltes vegades una mateixa decisió que qualsevol altra administració local amb l'àmbit d'autonomia que tenim, que és molt limitat i que moltes vegades no respon a les necessitats del nostre dia a dia i a les necessitats també dels polítics. Es fan unes demandes que el tema d'avui són parlar sobre les taxes, moltes vegades quan venen del regidor d'Hisenda venen amb una creativitat tributària que les nostres eines són extremadament limitades. En la presentació l'anem a centrar en dos temes que crec que poden resultar de vostre interès. D'una banda, el tema de la taxa de transport d'energia, que és una taxa que pot tenir una aplicació bastant àmplia en municipis de diferents especialitats. Després un poc posar al dia el tema de les comunicacions electròniques, és el tema de la telefonia, que ja té un nou operatiu i d'acord amb les directives Després d'ahir he posat també una petita referència a uns fets imposables, que en Barcelona ens agrada la imaginació a l'hora de dissenyar coses noves, també de les directives polítiques. No sé si ens donarà temps perquè ja he començat els prats, però si no, bueno, s'ha incorporat a la documentació i és un poc un export del que és la nostra taxa d'aprofitament de l'espai públic i les operacions de comerç. Sense perdre més temps, perquè bastant malament de temps, realment que des dels últims és un repte, perquè acabem amb el temps que hem ajustat i l'interès de l'auditori segurament estem tots molt centrats i és més complicat, però intentarem que l'atenció és bona. No he preguntat si algú tingués problemes en València i la presentació està el primer punt sobre el que volia parlar-vos és sobre la taxa de transport d'energia, que és una taxa sobre la que heu sentit parlar més d'un, havent molts rius de tinta en el secundari, electrònica, des del moment en què es va plantejar pels pobles que tenen moltes instal·lacions d'empreses hidroelèctriques i que tenien un aprofitament molt xocotet en el que era la taxa de l'1,5. En les conurbacions urbanes sí que tenim unes importants xarxes de distribució, a diferència de les que passen en el món rural.
ells tenen unes xarxes de vidres elèctrics molt àmplies, de canonades, també de transport d'hidrocarburs, que fan que el rendiment d'aquesta taxa sigui molt desigual. Per tant, en aquest àmbit més rural, va sorgir l'oportunitat de considerar un fet imposable que era complementari o aliè a lo que és la taxa de subministradores d'interès general, el que diguem que és la taxa de l'1,5. El que passa és que, quan diem aquesta taxa, que és la nova, el 2007, que és quan el Tribunal Suprem li dona la taxa de naturalesa, la resta ens posem un poc a mirar a veure si això té sentit en el nostre cas. I si realment una taxa d'aquesta naturalesa pot tindre un rendiment propi que val la pena de posar-nos a fer-nos una taxa té un esforç, un esforç d'estudi, de recopilació d'informació, també té un cost polític, de portar-la al plenari, de aconseguir que es va. I a més, una de les principals dificultats d'aquesta taxa és el tema de la dificultat que planteja respecte a la taxa de l'1,5. Simplicitat entre famílies. Tots sabem que després, a l'hora d'inspeccionar la taxa de l'1,5, les empreses distribuïdores d'energia han sigut bastant pilotes. Ara ja fer una altra ponència. Aquesta taxa, com comentava, hem d'anar a un càlcul de l'aprofitament d'acord amb el sistema general. És el que estableix l'article 24 de UA i amb les complexitats que això comporta a l'hora d'aprovar un informe tècnic econòmic que sigui ajustat amb la jurisprudència del Tribunal Suprem i les exigències legals. A més, tenim una altra limitació, que és la falta d'informació. En principi, qui sap com són aquestes instal·lacions són les empreses titulars de les redes, de les xarxes de gas o d'hidrocarburs o de llum. Grans xarxes transportistes en principi, moltes vegades s'estableixen aquestes xarxes i els ajuntaments no tenen informació. Quan començarem a treballar en aquest àmbit, vam començar a parlar amb les infraestructures i de coneixement d'Ajuntament, la gran sorpresa va ser que no tenim grafiada l'existència de xarxes organitzades. Com pot ser una ciutat com Barcelona, amb la selecció de les característiques singulars no disposa d'aquesta informació. Com a bastant difícil. I a més, si no tenim aquesta informació, és molt difícil que podem liquidar als possibles subjectes passius. Doncs en aquest context, volia posar-vos un gràfic per explicar-vos un poc el que és l'esquema de la xarxa de transport. Aquí conviurien diferents fets imposables possibles. D'una banda, tenim les centrals generadores, que és un tema que està molt de moda, el tema de la producció d'energia ara per ara, que és un àmbit en el qual els petits com a consumidors. D'una banda està la producció de l'energia, en aquest cas l'energia elèctrica, i quan sabeu tot, això explica que estaria excluït de les taxes perquè pagarien a través del tiquet, els immobles de característiques. Després, quan es produeix l'energia elèctrica, sí que en una central nuclear, una central de cicle nuclear que sigui, després hi ha unes grans xarxes de transport d'energia que són aquestes que tenen un dimensionament de capacitat més gran. Són les grans unidors elèctrics que tenen, quan moltes vegades consumim a les grans ciutats, aquestes xarxes són les que tenien l'objecte de la taxa nova, que era el 2016, i que se diferencia de la taxa per la distribució i la comercialització, que serien aquelles redes elèctriques que són les que arriben a les nostres cases, la part final del grafiar la part del PIB, la part que queda exclosa de la taxa, i sí, quan la taxa de 1,5, que són les empreses comercialitzadores i distribuïdores. Cada segment té una tributació diferent. Tenen una tributació diferent i tenen una mida de limitació i una compatibilitat que a més està validada per la jurisprudència. És cert que comparteixen una part del fet imposable, de l'element objectiu del fet imposable, que és la base legal del reforç, però a partir d'aquí la resta són diferents. D'una banda, la quantificació que comentava, en el cas de la taxa de transport, és una quantificació a través del sistema general, és a dir, tenim
trobar les diferències que tenen els titulars o els administradors del domini públic, mentre en el cas de la taxa de l'1,5 doncs anem per el sistema especial i és el 1,5 dels ingressos bruts. D'altra banda, respecte als subjectes passius, pel que fa a la taxa de transport i el que fa a les empreses transportistes, o bé en les empreses distribuïdores, perquè parla que és una taxa de transport, però la realitat és que n'hi ha certes empreses, sobretot en el sector elèctric, que tenen una sèrie de tendits elèctrics que, encara que són integrats dins de la xarxa de distribució, quan són utilitzats a la xarxa de distribució, en realitat fan funcions de transport. En el cas de la taxa de l'1,5, aquí entrarien tant les empreses distribuïdores com les empreses comercialitzadores, amb independència de són titulars o no de la xarxa. I la compatibilitat o incompatibilitat d'aquestes dues taxes està acceptada per exemple de les normes. Si us poso un exemple, com una sentència del 90%, que clar, el que diu és que el que no podem cobrar és dues vegades per el mateix. Normalment no hi haurà un àmbit de problemàtic, perquè les xarxes de transport ja per un costat, però en el cas de les xarxes de transport són de distribuïdores, que és el que aquí, que la xarxa distribuïdora en València és Iberdrola, la que Catalunya és Endesa. Clar, Endesa actua o Iberdrola actuen tant com a distribuïdors com a transportistes, haurem de ser curosos a l'hora de no tirar el rebut del mateix concepte. Els transportistes eren les úniques que podien ser les subjectes passius, podien sigut restrictius, però realment no anava si en el cas entra molt en l'àmbit de l'aigua, realment no hi hauria dubte de que les empreses concessionàries que són qui aprofita els recursos públics en aquests casos també poden ser subjectes passius, com a una redacció de les ordenances fiscals d'aquest punt. Pel que fa a la fórmula de càlcul, l'argumentació que són els requisits que fa el Tribunal Suprem, jo crec que se'ls coneixem tots, a l'hora de quantificar la taxa han de ser criteris transparents, objectius, proporcionals i no discriminatoris, amb jurisprudència consolidada i que podeu trobar en totes les sentències del Tribunal Suprem. I que hem de tindre més és la formulació de la base imposable, que realment és la gràcia d'aquesta taxa. És el punt fort realment que se li dona valor més enllà de l'ocupació del sòl, també una valoració del que són les construccions. Les construccions que no són una altra cosa que les torres elèctriques, que són les que estan ocupant l'espai públic i de les quals mantenen les xarxes elèctriques. La fórmula que seguim nosaltres, és una fórmula que sigui infal·lible, que està validada per el Tribunal Suprem en diverses sentències, és aquesta, en la qual partim del valor del sòl rústic en construccions i afegim el valor de les construccions i, per tant, és el que li fa un apreuament al valor. Si partim exclusivament del valor del sòl rústic, ens serviria una taxa que realment no podria ni estar 5 minuts comentant així. Després, al respecte d'aquests valors, els apliquem un coeficient de la valoració cadastral que coneixeu, que és l'ERM, i a partir d'aquí se pondera amb el que és la mesura de l'ocupació de l'instal·lació. El tema del valor cadastral del sòl, jo crec que no calen comentaris addicionals, que és un valor viable i objectiu, que disposem a través de la gerència cadastral, i per tant tenim un valor que és transparent i que pot ser qualsevol interessat en la valoració de la taxa. Després, el valor de les instal·lacions que tenia més complexitat, perquè clar, hem d'analitzar la tipologia d'instal·lacions que hi ha en els nostres termes, i a partir d'aquí intentar trobar estudis de mercat que es puguin donar una valoració realment de les instal·lacions que tenem. I aquí també pot ser rellevant el tema de la singularitat de les instal·lacions. Pot ser que en l'Ajuntament de Ribarroja hi existeixin unes instal·lacions que en l'Ajuntament de Llíria no, i per tant el tema normalment de compartir estudis econòmics que passen molt en segons quins àmbits, resulta que té una inversió de temps i de tècnics a l'hora de poder considerar.
el que comentas, y destacar sobre todo el factor C. El factor C no és una altra cosa que és la transformació dels metres lineals en metres quadrats d'ocupació. I aquí, en aquest àmbit, el més destacat és, per exemple, si anem canalitzacions soterrades, en el subsol, serà molt fàcil, no? Perquè realment tenim l'amplada de les rases i després les franges de servitud legals. En el cas de los tendidos eléctricos aéreos, aquí se tiene una serie de normativas que es su aplicación y a partir de ahí las franjas de reserva y lo que fem és intentar buscar les franges que són les més limitades, no? De caràcter proporcional i que realment l'ocupació sigui el més moderada possible, no? De cara a donar-li robustesa a l'aplicació de la forma. El que fa és tota la transformació dels diferents paràmetres, es dona un valor i aquest valor és l'aprofitament del valor de l'espai públic. Aquest és el mètode de quantificació general de l'article 24.1 de la RFOS. En relació a la quota, aquí nosaltres tenim dos tipus. És cert que la formulació de la taxa es va posar en tela de judici al final de l'any 2000 en què el Tribunal Suprem va considerar que la formulació que feien servir nosaltres, com Barcelona i els municipis arran de l'Estat, no era vàlida perquè establia un tipus únic. Llavors també podeu trobar una sèrie de 10 o 15 sentències entre finals de novembre del 2020 i finals del 2021, en la qual deia que l'aplicació d'aquest tipus no era vàlid perquè no distinguia entre el que era l'aprofitament privatiu i el que era l'aprofitament especial. Hi havia una distinció. Aquí no recordo qui comentava aquest matí, el tema dels lobbies, però era el company de Ribarroja. Aquí tenia una taxa que en principi estava sent vàlida, que s'estava liquidant, però va arribar un lobby a través del Tribunal Superior de Justícia de Castilla y León, el de eléctrico, i va posar un poc en perill que era una taxa que ja estava consolidada i que estava en aplicació de forma més o menys fàcil. El que fem per adaptar-nos a aquestes noves sentències és establir dos tipus diferencials. Establir el que són els elements que són indubtablement l'aprofitament privatiu, com els que tenen recolzament físic en terra, és a dir, del tipus del 5%, establir un coeficient zero de la meitat del tipus del 2,5 per a la resta de línies. Les línies aèries que són les que no tenen un contacte físic en terra i que el Tribunal Suprem havia de un aprofitament privat. Per això està després justificat en els informes econòmics de la memòria financera. Sí que és cert, no ho he comentat abans, però avui en dia, amb el tema de la llei de transparència, abans arribat, podríem acudir que va pensar algú, que eren vostès que havien establert la taxa, avui en dia ja no cal, o tothom tenim publicat els informes en obert en la web o que haurien, dels interessos, i sí, també consultar la qualsevol company que ens facilitarà la seva documentació. En més rellevància a l'hora d'aprovar una nova ordenança, a mi m'ha agradat molt de la clàusula de les prestacions patrimonials, que és una idea que me quedo. El tema de la consulta pública, esto la he sofert, tenim un auto de tasación del Tribunal Supremo que no estem en conformitat, perquè estem en una ordenança, però jo, si les mosques, sempre faig consulta pública per la ciutadana, de l'article 133, si heu de fer una nova ordenança o una modificació de caràcter substancial, jo la faria sempre i per tant si hi ha alguna taxa de resposta de fer. En el cas de l'informe tècnic econòmic, el que hem comentat és super rellevant, no cal que es aquí, si estigueu en l'informe nacional de l'Ajuntament, a banda de canviar el títol del vostre Ajuntament, intentem singularitzar el que són la tipologia de les instal·lacions o almenys aproximar-nos un poc a la tipologia de les instal·lacions. Clar, si tenim una sèrie d'aproximaments que donen des de gas, que són més grosses que el municipi del costat, doncs ens interessaria que les tarifes ho reflectessin, però si no, estic de cèntims.
i bàsicament per aplicar la taxa necessiteu fer un inventari de la taxa de transport per saber el que hi ha. Saber de què estem parlant, si hi ha residus elèctrics, si hi ha canalitzacions de gas, si tenim canalitzacions de conductors elèctrics, etc. Això és un exemple d'un inventari de transport i es pot fer aquesta aventura, que és una grafia que podeu seleccionar on estan les xarxes, perquè segurament vindran les empreses per elèctrica a veure quin sector són. Nosaltres de fet vam liquidar la red elèctrica i es van dir que no estaven d'acord, que si una nave, estamos haciendo portapueblos, i nosaltres farem un treball conjunt i sembla ser que ells es va dir que tenien encara més metres de canalització que els que els havien liquidat. Sí, pues no tienen una aproximació. I, bueno, o sea, pedres que us trobareu en el camí si voleu fer una taxa de transport, és l'accés a la informació de les transportistes, en l'anàlisi de les infraestructures i sobretot que no és una taxa que no especifica avui en dia. En principi hi ha que dos salts, que hauria de ser ja més fàcil aplicar-la, però bueno, és una taxa que no és fàcil i no es especifica. I bueno, sí que teniu, si voleu inspeccionar-la i si aneu a la piscina hi ha altres precedents, no? Podeu començar amb l'experiència acumulada de la taxa de 1,6, que segur que us heu utilitzat amb les empreses, intentar crear dades per inspeccions i algunes de les fonts de contrast que a nosaltres ens han dut és parlar directament amb els projectes passius o bé intentar anar a les comunitats autònomes, les direccions generals d'indústria, normalment tenen informació de transport, d'energia, que tots o menys no sé per què, no tenim el mateix detall d'informació. Fins aquí seria un poc la part de transport i si tenim temps vaig fer unes pinzellades sobre el que són les comunicacions electròniques, però molt ràpid per a no avorrir-vos i dir un poc quina és la situació actual, si veiem dels antecedents, jo crec que esteu un poc més o menys al dia, però sempre va haver posar-nos sobre aquest tema. Perquè tindrà segurament en el present immediat un recorregut important i novedós sobre el tema. El tema de les telecomunicacions és un tema d'amor i odio entre els ajuntaments, el Ministeri i les teleoperadores, que també tenen un altre objectiu important, en aquest cas a nivell més europeu que no nacional. Una història ja antiga, no? Nos remontamos a los tiempos inmemoriales, yo faría referencia a la sentencia del Tribunal de Justicia de Luxemburgo de 2012, ¿no? En la que se anula la telefonía fixa, móvil, perdón, en la concepción que tenía fixa en aquell moment, se anule básicamente en dos temas, ¿no? Que es lo que tiene en relación a la posibilidad de tirar las interpretaciones con las de la EDF, es decir, las empresas que se interconecten a través de recursos de altres, i que perdonen també el tema de la quantificació, que no se puede quantificar a través d'ingressos bruts, que per tant hem d'anar al mètode aquí, i per tant hi ha una necessitat de borrar del mapa totes les ordenances que existien en aquell moment per adaptar-les al sistema de quantificació. Aquí va trencar l'aliança i es va tirar a la piscina bastant d'èxit, és l'Ajuntament de Madrid, va aprovar una ordenança el 2013 en la qual s'ajustava una proposta al model de quantificació a partir de valors del sol i d'una sèrie de coeficients que segurament coneixeu per les transferències. Aquesta proposició no va ser fàcil. El Tribunal Superior de Justícia de Madrid no la va veure clara i de fet fins que no va arribar al Tribunal Superior en Cassació no es va validar i es va aclarir un poc el camí que s'havia de seguir. El meritori de la formulació final és que el Tribunal Suprem sí que la compra, que considera que les directives no estableixen un mètode determinat, però sí que obren la porta a quin és el contingut de la possibilitat de les xarxes i estableixen que hi ha uns límits que ja hem fet referència abans, que són els de la transparència, de la objectivitat, la proporcionalitat i la no discriminació. La doctrina del Suprem.
Què va passar per entre? Ha sigut la mateixa situació que a Catalunya, que el Tribunal Superior de Justícia de seguida va fer un poc la seu a la doctrina del Suprem que s'aplicava a la telefonia mòbil i nosaltres s'ha plantejat davant del Tribunal de Justícia i de fet nosaltres hem tingut una anul·lació de la nostra sentència de telefonia fixa en la qual en principi no havia de veure-se aplicada per un criteri un poc equívoc del Tribunal Superior de Justícia. De fet, les companyies operadores el que els ha vingut bé és aquest clima de desencontre i de dubte han intentat fer valdre el que havia dit el Tribunal de Luxemburg l'any 2012 que s'apliqués també a la telefonia fixa i internet que se venia tributant d'acord amb el règim de l'automació. Això va ser un poc el que semblava que anava a passar i que totes les ordenances de telefonia fixa anaven a acabar morint com havia mort la telefonia mòbil pensàvem tots que és el que anava a passar fins que l'any 2020, que en la pandèmia no tot van ser males notícies, es van publicar unes conclusions de l'advocat general, unes conclusions que crec que és un spoiler de lo que serà la sentència del Tribunal de Justícia, que al gener del 2021 es va confirmar i en la que el Tribunal de Justícia de Luxemburg es va desdir, es va tornar a enrere en relació a la seva sentència del 2012. I el que deia és que la telefonia fixa a internet sí que era un sector, una qüestió que estava regulada i afectada per les comunitàries, que era la pregunta del Tribunal Suprem, però que tanmateix, encara que estaven afectades per les directives, això no implicava que la taxa de l'àmbit local és a dir, la taxa d'operadors de 1,5, això no era contrari a la directiva d'autorització de l'any 2002. I això el que fa és desplaçar al Tribunal Suprem, però de la tabaix. Exacte, el Tribunal Suprem li havia preguntat precisament per a confirmar que efectivament era el mateix, que s'aplicava la mateixa doctrina i que per tant la telefonia fixa a internet, quan ja havien fet els Tribunals Superiors de Justícia, s'havia de quantificar a través del mètode general i no a través del mètode especial. Tot i que la sentència de Luxemburg és molt clara, ens deixa alguns interrogants que després s'havien de resoldre en el interpretar del Suprem. Què passava amb els ajuntaments que ja s'havien posat la tirita i havien decidit deixar d'aplicar el règim de l'1,5 i estaven aplicant el règim general, del 24 de 1. Això havia passat completament en el cas de Madrid. La part de segurament hi ha més municipis que ja ho havien fet. També no se sabia què anava a passar a partir d'aquell moment amb el pas subjectiu, és a dir, si les empreses que no eren titulars de l'IRPF si podien ser subjectes passius o no. I fins a quin punt aquesta doctrina suposava replantejar-se la situació de la telefonia mòbil tal com estava des de l'any 2012, que nosaltres no sé vosaltres, però nosaltres no hem liquidat un euro des del moment, però no. Això, algunes d'aquestes qüestions les ha resolt el Tribunal Suprem en una sentència del 16 d'abril del 2021 que resol sobre la qüestió prejudicial que havia plantejat i en aquest mateix Tribunal Suprem diu que és molt sorprenent que hi ha hagut un canvi de criteri inesperat. Això jo crec que una vegada ho hem comentat també que és possible que en el cas de la sentència del 2012 per influir molt que l'advocada general era una advocada d'origen anglosaxó i per tant són coses que passen, no? Era en un àmbit que s'inicia més el nostre sistema, coses que passen en les traduccions, en la conceptualització del dret intern respecte al dret comunitari, però sembla ser que el Tribunal de Justícia canvia totalment de motiu i el Suprem l'agafa en el cas canviant, perquè diu que es como cuanto menos sorprendente que pese a que se plantea sobre la aplicación de ese criterio, el Tribunal de Justicia no refiere nada sobre estos particulares. Un poco se justifiquen, ¿no?, respecto de nuestra existencia del Tribunal Supremo es que se habría de modificar o de revisar la tributación de la telefonía móvil, que ahora está en una situación como que descentrada, ¿no? Es decir, que el Tribunal de Justicia
les taxes locals sobre el domini públic queden excloses de l'aplicació de la directiva d'autorització, no sé quin sentit té que li donem un tractament singular a la telefonia mòbil, perquè la telefonia fixa a internet, que al cap i a la fi són tot comunicacions electròniques. Fiscal i altres instàncies, suposament podrien produir magistrats que estiguin més a la sentència, no? Perquè aquesta sentència diu expressament que los operadores de la telefonía móvil usan principalmente las ondas de radio y los de telefonía fija preferentemente de cables y otros elementos físicos. Pero pues, sí, supongo que estos señores también tendrán teléfonos inalámbricos en casa, ¿no? Pero yo sé, ¿no? Hablaba de las líneas de telecomunicaciones que poner. Bueno, cuando fem una telefonada de móvil, és cert que hi ha una part de comunicació amb ondes radioelèctriques, no? Que van a la telefonía a la estació de telefonía més propera, però perquè aquesta telefonada és un cable de fibra òptica que després anirà fins al terminal de telefònic que estigui més a prop del segon sector de la telefonada. Per tant, és cert que hi ha una aplicació, una ocupació del domini radioelèctric, però en la telefonia mòbil també estem parlant pràcticament del domini públic local que és il·legal, no? Per això el Tribunal Suprem pensa que ho considera no el mateix. La valoració que fem nosaltres de la sentència i de la situació actual és que hauria de ser la mateixa situació que s'aplica tant a la norma de doctrina, tant a les empreses titulades com a no, que és la variant europea. Per a nosaltres seria el més desitjable que s'estrengués el mateix criteri a la fixa que diu Europa a la mòbil i s'hauria de revisar el rating del 24.1c, que és el que determina l'exclusió de la telefonia mòbil. Ja acabant, poso aquí en les referències el que podria haver sigut la solució, però és una cosa que es parla molt en el que fem, i és que aquest embrollo que hi ha en la telefonia mòbil, que al final el que fa és que no ens deixen cobrar, sempre estem litigant amb les empreses i els tribunals, al final és un abaratament de recursos, que en la Direcció General de Telecomunicacions es va proposar explicant que s'havia d'incorporar una directiva europea sobre telecomunicacions per un nou règim simplificat de la telefonia, de les comunicacions elèctriques. Això el que feia és que ens obligaven per part dels ajuntaments de liquidar les empreses i teníem a canvi un 1,2. Seria com aplicar el règim especial de Telefònica, però devaluat. El 1,9 de los ingressos brutos de Telefònica que es reduïa al 1,2. I el que passa que això tenia certes qüestions. Un tema voluntari per a les operadores, de forma que s'obligava a tindre ordenances fiscals aprovades per si les operadores no volien adherir-se al sistema científic. A més, tampoc teníem possibilitat de revisar si s'estava fent bé la declaració dels ingressos o si s'estava implementant com passa moltes vegades a l'últim. S'excloïen tots els tributs del règim de compensació, sembla que sí que tindria sentit el tema del IAE, del PIO, que estigués exclòs. Nosaltres pensàvem que la plusvàlua no hauria de ser incorporada en aquest règim de compensació. Algunes operadores poden fer les seves operacions especulatives, per tant no té sentit que es vinculen al fet imposable. I el que sí que seria rellevant és que en el tema dels nous aprofitaments, que és un tema que no estan defensant entrar, però en el tema de la 5G, com estan a desplegar en les ciutats i pobles, estacions de telefonia en qualsevol lloc, que siguin en un banc, en una farola o en una paperera, això ens provocarà despeses als ajuntaments i el que sí que ha previst la Llei General de Telecomunicacions és que puguem rescabalar-nos aquestes despeses. No es podrem cobrar taxa per ocupació de l'espai públic, però sí que podrem rescabalar-nos de les despeses que hem d'enviar un tècnic de l'organisme o un supervisor de la contracta que recuperar. I com ja crec que pel temps, hem explicat l'ordenança tipus que volíem fer, però crec que estem tots cansats, crec que és l'hora, i si voleu fer una consulta, doncs, els servicis i el temps.
Vamos a ver, ¿esto te ha tocado? O sea, esto no se está aplicando en ningún sitio. O sea, en España no se está cobrando las tasas ni de transporte de energía ni de telecomunicaciones. De transporte sí. De transporte, De transporte sí, de telecomunicaciones, lo que es la telefonía fija e internet sí. pero en los municipios. En municipios. Nosotros estamos cobrando telefonía, transporte la liquidamos, tuvimos que anularlo de una forma, pero Valencia también tiene tasa de transporte, ahí dentro de Valencia. Bueno, no sé en qué situación está, pero creo que claro, no en el Tribunal Supremo y por tanto debería de poder aplicarlo. ¿Alguna pregunta más? ¿Alguna pregunta más? Esta de, yo, más que pregunta, y relacionada con la pregunta que hacías tú, yo han salido muchos conceptos y me sabe mal porque ha sido un poco express, como ha dicho, no los aplausos, sino la ponencia. Ha sido un poco rápida, pero yo creo que haciendo un poco de recapitulación de 30 segundos, tasa de 1,5, lo hago de forma de recapitulación rápida, tasa de 1,5 para aquellos suministros que afectan a la generalidad de los ciudadanos. También en este tipo de suministros, energía, electricidad, agua y gas. Pero suministran a todos los ciudadanos. Aquí hay dos temas. Evidentemente la electricidad ha ido pagando, pero con bases imponibles o con liquidaciones cada vez detectadas cada año más bajas, a pesar de que su facturación cada vez es más alta. Inspección, porque las bases imponibles pueden ser sujetas a esa inspección al alza. La de telefonía fija, que Manel ha explicado muy bien, nos ha abierto esa alegría, que ha dicho, bueno, a veces con el COVID han venido algunas alegrías esta, telefonía fija, y además nos abre los 4 años no prescritos, por lo tanto inspección, y no han declarado nada. Por lo tanto, problema, ¿cuál es la base imponible? Difícil, pero en Barcelona no está, y otros municipios. Esta está costando más ponerla en marcha. El agua, hay una sentencia que, bueno, no es sentencia, sino no admisión a casación del Supremo, en el caso de Malsa, empresa municipal de Aguas de las Palmas. De municipal tiene el nombre, es una mixta. Es una mixta donde el presidente es el alcalde y el ayuntamiento le liquida la tasa 500.000 euros anuales y el presidente le recurre a él mismo en reposición. Luego, la sentencia más ilustrativa para nosotros, porque yo creo que habla de todo, redes propias, cánones, si es doble imposición, es la del Tribunal Superior de Justicia de Canarias, que lo explica muy bien, y el Supremo es la que no acepta casación, y de que está clarísimo que las compañías de agua han de pagar. Hayan pagado canon, que además esa tasa de 1,5, porque le dicen, no, hay doble imposición, no, y además, lo hago rápido, y además le dicen, no, es que esto tendría que ir a tarifas, esto no es el caso mío, yo soy muy bien, no es un coste. Por lo tanto, esa también susceptible, y son 4 años también. Y luego, esa tasa que comentaba, que ha sido el rush de la explicación, que es la tasa de ocupación del dominio público por transporte, y como he dicho, agua, gas y electricidad principalmente, con hidrocarburos, tal como sabían pocos sujetos pasivos, y depende de, se está aplicando en bastantes municipios de España. Hago referencia a Manel, ha puesto ahí la base imponible, suelo al tanto, lo hemos vivido conjuntamente, con lo cual lo disfrutamos conjuntamente también. Suelo urbano o suelo rústico, y ahí a partir de ya diferenciaciones. Habéis visto el plano de Barcelona, donde marcaban las líneas. Al ser suelo urbano es más caro, porque el valor del suelo, a pesar de que es rústico, es barato, y el suelo, el valor de la construcción es lo que sube más la base imponible. El valor del suelo urbano puede pasar, y ahí ya se ha ido al techo, al sexo, el
valor del suelo, el valor, la cuota era un euro el metro lineal en agua y un suelo rústico, es imposible que en Barcelona sea un euro el metro lineal por todas estas connotaciones que hemos hecho. Y la telefonía móvil, pues Barcelona y Madrid van muy avanzados, Dios dirá. Y un pequeño inciso que hemos visto, sobre todo cuando aprobamos la ordenanza, aprobar y imponer. ¿Ves? Que nos están, formalmente nos están atacando mucho por eso. Cuando aprobemos una ordenanza, sobre todo no os olvidéis de poner imponer. Aprobar la ordenanza y imponer el tribunal. Esto sí, esta semana nos hemos tenido una petición por el portal de transparencia pidiéndonos los acuerdos de imposición de los tributos por los impuestos potestativos. Bueno, la verdad es que yo me he puesto ya a temblar, ¿no? Porque eran como hace remontarme al año 88 y bueno, por suerte los compañeros del año 88 para bien cumplido la papeleta y por tanto no hay ningún problema. Únicamente, no son todas buenas noticias, supongo que es un poco al caso de la jurisprudencia, pero a finales de julio salió una sentencia del Tribunal Supremo con la que se cargan lo que es las cuotas nacionales del IAE en la telefonía móvil, ¿no? Por tanto, yo creo que esto es una aliciente, ¿no?, para que nos pongamos los ayuntamientos a trabajar precisamente realmente en el ámbito de las telecomunicaciones, porque vamos a tener una pérdida de recaudación por este concepto de cara al futuro, ¿no? Son tanto telecomunicaciones como energéticas, ¿no? Son ámbitos diferentes de trabajo y seguro que el año que vienen elecciones, pues los políticos tienen que arrancar que nos pongamos por ahí. No nos abarcamos más, da fuego en eso de los ingresos. Agradeceros la presencia, aguantarnos todo el día. Ha sido un placer compartir el día con vosotros y darle muchísimas gracias a la Federación, al patrocinador y a los ponentes. Muchísimas gracias.